Doncs, si us sembla, sense més, arrenquem. Tu a la Mireia Banquer, que és investigadora del CREAF i és la que ha treballat en aquesta part del projecte que us explicarà. Tot teu, Mireia. Moltes gràcies, Anna. Bé, bon dia a tothom. No sé si em veieu, però serà un momentet perquè compartiré la pantalla per mostrar-vos la presentació que hem preparat. Vinc a explicar-vos la primera part del que deia ara l'Helena, que és la part de l'estudi de la vulnerabilitat de la part forestal dels boscos del Montseny. Aquesta primera part l'hem dividit en 4 grans blocs, que a veure si la presentació s'obre i m'ajuda a que ens situem tots plegats. Aquí la teniu, em sembla que la veieu, oi? Doncs bé, jo això, el meu títol és Quins boscos del Montseny patiran més els efectes del canvi climàtic? I hem dividit aquest primer bloc en 4 parts. La primera és l'estudi dels boscos del Montseny en els darrers 25 anys. La segona és la idoneïtat bioclimàtica de les principals espècies del massís. El tercer bloc és la vulnerabilitat d'aquestes principals espècies i, per últim, explicar-vos la cartografia participativa que es va fer aquí al Montseny en relació a la vulnerabilitat dels boscos del massís. Només per posar-vos en context, tots coneixeu molt bé el massís, però aquestes són les principals espècies, les espècies que hi ha al Montseny segons el mapa de cobertes. Simplement veieu que l'espècie principal és l'alzina, seguida del suro, i a les parts més culminals hi ha sobretot faig. La resta d'espècies que hi són presents tenen menys abundància i estan sobretot a les parts limítrofs i a les parts circundants. Doncs bé, el que hem fet és, per estudiar què ha passat en els darrers 25 anys, hem agafat la informació dels 3 darrers inventaris forestals, l'IFN2, l'IFN3 i l'IFN4. L'IFN2 és de l'any 90 i l'IFN4 és de l'any 2015, per tant aquí hi ha aquest lapse de 25 anys, en el que hem estudiat de l'IFN2 i l'IFN3 unes 400 parcel·les dins del massís i l'IFN4 n'hi ha aproximadament la meitat per raons pressupostàries. Què hem vist? Doncs hem vist que en aquests darrers 25 anys, bàsicament, els boscos del Montseny han crescut. Han crescut en àrea basal, que ha augmentat un 25%. Han crescut també en volum, que han augmentat aproximadament un 50%. I també, segons l'espècie, ha augmentat la densitat. En alguns casos ha augmentat i en d'altres casos ha disminuït la densitat. Però en global veiem que els boscos del Montseny han crescut. Per cadascuna de les espècies, si voleu entrar en detall, podeu mirar l'informe que està disponible en els documents que us ha passat l'Anna. Hem mirat, en concret per cada espècie, hem fet una anàlisi de com ha evolucionat cadascuna d'elles. Només per posar-vos aquí un exemple, veieu l'exemple de l'alzinar, en què hi ha les barres de creixement, d'aprofitaments, de mortalitat i de balanç. En blau hi ha quan ha crescut l'alzinar entre l'IFN2 i l'IFN3, en taronja entre l'IFN3 i l'IFN4, i així pel creixement, aprofitaments, mortalitat. El balanç simplement és tan senzill com la resta del creixement menys allò que s'ha aprofitat dels alzinars i allò que ha mort. Si restem unes coses amb les altres, obtenim el balanç total de l'alzinar. Això, com deia, si voleu, ho teniu per totes les espècies. Com a conclusió d'aquest primer bloc, els boscos del Montseny han crescut. L'alzinar és el principal bosc de la reserva de la biosfera i presenta bons indicadors de vigor i de regeneració. En canvi, pinedes com el pi pinyer i el pi roig i les rouredes redueixen la seva dinàmica, la seva presència i tenen una regeneració o nul·la o dolenta. El faig, tot i que té un menor creixement que en èpoques passades, continua mantenint uns bons indicadors i, per tant, podríem dir que l'alzina és un actiu a promocionar en el nou context, en el context de canvi climàtic i de gestió de la reserva de la biosfera. Molt bé, el segon bloc passa per parlar de la idoneïtat bioclimàtica de les principals espècies del Montseny. Aquí vull fer primer un apunt important en què entenem per idoneïtat bioclimàtica. I per això la definirem. És la probabilitat de presència de les principals espècies de planifolis a Catalunya en funció del clima. És a dir, és un model que en funció de variables únicament climàtiques prediu quina probabilitat té una espècie de ser present en un lloc en concret. No vol dir que hi sigui, vol dir que és una probabilitat. Aquí us presento la dels principals planifolis i veieu, en primer lloc, que l'alzina
si veieu, la llegenda està molt petita, perdoneu, però colors verds més fosc és més probable, per tant, més idoni, i colors verds més clars fins a arribar al blanc són valors de menys idoneïtat. Per tant, que aquella zona és poc idònia per l'espècie en concret. Veieu que l'alzina mostra idoneïtats bones a bona part del massís, allà on és present, i en canvi els altres planifolis tenen idoneïtats bastant baixes, excepte el faig, que té idoneïtats relativament correctes a les parts culminals, i el suro, que té unes idoneïtats acceptables també a la part oriental del massís. Pel que fa a les pinedes, veieu que tant el pi blanc com el pi roig tenen idoneïtats bastant baixes, excepte que el pi roig a la part nord del massís té idoneïtats relativament acceptables. Com a resum, podríem dir, si dividim les idoneïtats com a molt alta, alta, mitja i baixa, veiem que l'alzina en general té una idoneïtat alta, la surera té una idoneïtat entre alta i mitja en determinades zones, el pi blanc i el roure tenen idoneïtats baixes, el pi roig, aquelles zones que vèiem del nord del massís, té idoneïtats entre altes i mitjanes, i el faig també té idoneïtats mitges i baixes a les parts culminals on és present. Passem ja al tercer bloc, que és el que parla de la vulnerabilitat de les espècies principals. Aquí fem referència a un projecte que ja vam fer en el seu moment amb la Diputació de Girona, que és el VulneMap, que és un projecte en el que vam fer un mapa de la vulnerabilitat dels boscos de tot Catalunya i en el que vam predir quina era la vulnerabilitat dels boscos mesurada com una probabilitat, també entre 0 i 1, 0 poc probable, 1 molt probable, a partir d'informació real de les zones boscoses que ja han estat afectades per decaïment forestal provinents del projecte DEOSCAT. El DEOSCAT és un projecte en el que fem un seguiment de l'estat dels boscos de Catalunya i vam agafar els boscos reals afectats per aquest projecte DEOSCAT dels anys 2012 i 2016, que són de la sèrie d'anys que tenim els anys que han sigut més secs i per tant hem tingut més informació registrada d'afectacions reals de decaïment forestal. Vam agafar aquests episodis reals i els vam combinar amb diferents tipus de dades. Dades climàtiques com la precipitació mitjana, la temperatura mitjana, la radiació, etc. Amb indicadors de sequera, com ara l'ESPEI, amb indicadors de la humitat del sòl, amb anomalies de precipitació i fins i tot amb la litologia. Vam posar tot això en una coctelera, diguem. Vam fer-ne un model i ens va servir per caracteritzar com eren aquests episodis de decaïment real, aquests episodis d'afectació real que teníem al DEOSCAT. Això ens va portar a aconseguir aquesta predicció de la probabilitat d'afectació. A partir d'aquí vam fer el mapa, que aquí veieu el mapa de la sequera moderada per tot Catalunya, en el qual hem fet un zoom al Montseny. Hem posat Catalunya perquè veieu que en context el Montseny no és de les zones més afectades ni tampoc de les menys, perquè veieu que a les parts culminals del massís sí que es veuen zones amb vulnerabilitat mitjana i alta. Ara fem un canvi de llegenda. Imagineu-vos que els colors verds passen a ser de color blau i aquí us presento els mapes de la sequera moderada i de la sequera greu. Aquí, qui vulgui més detalls d'aquest projecte també està tot disponible. Vam fer mapes per 4 escenaris de sequera diferents, però aquí només hem posat la moderada i la greu. I veieu això que dèiem, que a les parts culminals hi ha zones de vulnerabilitat mitjana i alta per la sequera moderada i quan anem a un escenari de sequera greu ja hi ha bastantes zones del massís en què les vulnerabilitats són una mica més importants. Val a dir que l'escenari de sequera greu fins ara és el que sembla més probable, malauradament. Llavors, entrem una mica en detall, veiem com aquesta vulnerabilitat en un escenari de sequera greu quedaria repartida pels diferents municipis de la Reserva de la Biosfera del Montseny. I aquí cal destacar, per exemple, municipis com el Brull, com el Montseny, com Tagamanent i Viladrau, que tenen sobretot vulnerabilitats entre mitjanes i altes, i Sant Pere de Vilamajor, un altre cop Tagamanent, un altre cop el Brull, tenen proporcions importants dels seus boscos amb afectacions altes. Aquí, perquè entengueu bé aquest gràfic, és la proporció del bosc d'aquell municipi que quedaria repartit en cadascuna d'aquestes categories. Per tant, el Brull, de tot el seu bosc, té
té aproximadament un 40% del seu bosc amb vulnerabilitats altes i un 50% aproximadament amb vulnerabilitats mitjanes. Això ho podeu anar veient per cadascun dels municipis. Fem el mateix exercici per les espècies i veiem que aquí sorprèn que l'alzina té vulnerabilitats mitjanes i altes i els faigs i els roures també. En canvi, espècies com algunes coníferes, com el Pinus pinea, per exemple, tenen vulnerabilitats molt baixes. Això per què? Doncs perquè penseu que aquest exercici de predicció de la probabilitat de vulnerabilitat es va fer per tot Catalunya. Per tant, el model estava entrenat per tot Catalunya. Llavors, fer un zoom concretament al massís del Montseny implica que hi hagi algunes coses una mica difícils d'explicar, o petits artefactes, podríem dir, que són deguts a que l'escala a la que estava pensada el model era tot Catalunya. Per tant, una mica podríem dir que la vulnerabilitat dels boscos de tot el massís del Montseny és baixa en general per un escenari de sequera moderat, que era el que veiem a l'esquerra. Per un escenari de sequera greu, l'afectació d'espècies com l'alzina podria ser important, però per una banda cal tenir present això que deia, que l'estudi s'ha fet a tot Catalunya i per tant aquí podria haver-hi una mica d'artefacte i per altra banda no hem d'oblidar la seva alta capacitat de resiliència perquè és una espècie rebrotadora. Passem a l'apartat de la cartografia participativa de la vulnerabilitat, que aquí potser alguns de vosaltres en sabeu més que jo, perquè a mi això em va agafar de baixa i igual alguns de vosaltres en sabeu més que jo no hi vaig poder assistir. Però l'objectiu d'aquesta cartografia va ser delimitar les zones d'actuació prioritària per les diferents espècies en el marc d'una gestió forestal adaptativa, tenint en compte tant la situació actual com una potencial situació futura de la vulnerabilitat dels boscos. Com es va fer? Doncs es va dibuixar sobre cartografia en paper quines eren les zones més sensibles a la sequera actual i futura en base a l'experiència d'observacions recents d'afectacions actuals i en base també al coneixement expert, que era el coneixement dels participants, que són bons coneixedors del territori. I la dinàmica de treball va ser, per una banda, fer un rànquing de la vulnerabilitat de les espècies presents a la reserva de la biosfera del Montseny i, per altra banda, identificar sobre aquesta cartografia quines eren les zones més vulnerables. Aquí teniu una foto de la jornada participativa, igual alguns de vosaltres us hi veieu. Els assistents van ser principalment tècnics, gestors del parc, algun propietari forestal i guardes forestals, i no sé si em deixo algun perfil. I el que vam fer va ser, aquí veieu el que dèiem del rànquing d'aquestes espècies principals de la reserva de la biosfera, es va treballar en 3 grups. Per tant, veieu els resultats del grup 1, el grup 2 i el grup 3. I al final de tot veieu que diu Canvi Bosc. El Canvi Bosc va ser un projecte que vam fer amb l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic i l'exercici final d'aquest projecte va ser també una síntesi de la vulnerabilitat de les espècies i també es va fer un rànquing. Per tant, vam aprofitar que teníem ja aquesta informació per comparar els resultats de cadascun dels grups amb els resultats que vam obtenir al Canvi Bosc. Si ho veieu, hi ha bastanta coherència entre grups i també amb el Canvi Bosc. Per tant, estem tots estem tots prou d'acord. Veieu que el pi blanc, l'alzina, la surera estan bastant en el rang de vulnerabilitats més baixes. Roures, pinastres, aquí el suro, el grup 1 la va posar moderada en lloc de baixa. Aproximadament també estem més o menys d'acord en vulnerabilitats mitjanes. I el pi roig, el faig, el castanyer, heu de tenir present que no estava en el Canvi Bosc, no era una espècie que vam tenir en compte, per tant no podem saber on l'hauríem posat, però pi roig, faig, etc. coincideixen en que són espècies amb vulnerabilitats més altes. Si veiem com queda repartit això en la cartografia en paper que es va fer, veieu que la superfície actual afectada per cadascuna de les espècies la teniu a la línia superior i la superfície que es preveu afectada en un futur és la que veieu amb un groc, amb un gomet groc, que és la que hi ha sota. Destacable que espècies, per exemple, com el pi roig, sembla que estan bastant afectades però que la seva afectació no canviarà en un futur. En canvi, espècies com les suredes tenen actualment un percentatge baixíssim d'afectació, un 1,2%,
i es preveu que augmentarà fins a un 13,6%, que no està malament. Espècies també com les fagedes actualment només tenen un 4,4% afectat i segons la cartografia participativa es preveu que hi hauria un 14,4% afectat en un futur. Per cadascuna de les espècies vam fer un mapa com el que veieu aquí. Aquí només us he tornat a posar l'exemple dels alzinars. Veieu que en vermell hi ha la superfície que es considera que actualment ja està afectada i en groc la superfície que potencialment estarà afectada en un futur. Com a conclusions d'aquesta part, doncs les superfícies identificades com a vulnerables són poques en general, tant actualment com en un futur. Hi havia bastanta coherència entre grups i amb el canvi bosc. La major part dels arguments que relacionaven la vulnerabilitat amb efectes directes i indirectes de la poca o la nul·la gestió actual. Per tant, això té molta concordança i molta importància en el que després ens explicarà el Mario. I també va sortir diverses vegades la importància de la qualitat d'estació a l'hora de preveure quines eren les zones més susceptibles de ser vulnerables. Com a grans conclusions per espècie, i intentaré anar de pressa perquè estic just a temps, podríem dir que sota un escenari de sequera greu es preveu que els alzinars poden ser una espècie vulnerable, però la seva capacitat de rebrotar li dona un gran potencial de recuperar-se. L'estudi dels 25 anys dels IFNs preveu una substitució natural del suro si és que la gestió no intervé, degut a competència amb altres espècies, però el mapa de vulnerabilitat no assenyala que sigui una espècie especialment sensible. A més, atesa la seva capacitat de rebrotar, doncs és previsible que les afectacions davant d'efectes extrems del canvi climàtic no siguin molt altes. Pel pi blanc també es preveu una substitució segons les dades que s'extreuen dels inventaris, però la seva resistència a la sequera i la seva alta capacitat de colonitzar espais oberts també la converteixen en una espècie que pot ser clau davant del canvi climàtic. Pel que fa al pi roig, no sembla que sigui, segons els mapes de vulnerabilitat i idoneïtat, no sembla que sigui una espècie que hagi de tenir grans afectacions, però sí que, segons les dades dels IFNs, es veu que la seva presència es va reduint al Montseny. El faig sembla que, segons les cartografies de vulnerabilitat i idoneïtat, hagi de ser una espècie amb poca idoneïtat, però de moment passa al contrari. De moment, les dades sobre el terreny dels IFNs indiquen que té un bon estat de salut i amb bons indicadors de vigor. Pel que fa a les rouredes, es preveu que tindran afectacions importants i malgrat que els roures tenen capacitat de rebrotar de capçada i de recuperar-se si les condicions milloren, els inventaris assenyalen que la presència dels roures s'està veient reduïda. Per tant, si es volen mantenir o millorar, doncs serien necessàries actuacions de gestió per reduir la competència que puguin tenir altres espècies. I finalment, hi ha consens en què les castanyedes s'estan recuperant, però la cartografia experta assenyala que davant de sequeres greus, un 25% de la superfície que ocupen actualment es podria veure afectada. I això és tot el que us volia explicar. Suposo que em sembla que ara obrirem el torn de preguntes, no sé què voldrà l'Anna, però moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, merci Mireia per aquesta presentació de síntesi de tot aquest treball que heu estat portant aquests mesos. Doncs jo crec que ha estat molt clar i entenedor. I si us sembla, sí que podem obrir un petit torn de preguntes, si hi ha alguna pregunta referent al que ha plantejat la Mireia. Si voleu obrir un micròfon i vídeo i comenteu. A través del xat també hi ha opció de participar. Si no, ho deixem pel final, si voleu. Ningú s'anima, això de tancar el gel sempre és difícil. Està tot claríssim. Sí, superbé. Doncs si de cas fem això, dèiem, mira, potser intercalem les preguntes, però veig que no hi ha cap pregunta directa i si de cas obrim al final una fase de debat. Doncs bé, sense més, si us sembla, donem la paraula a en Mario Beltrán, que també és investigador, en aquest cas del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. I no ets investigador? Jo no soc investigador, jo soc enginyer. Val, doncs enginyer de forest del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. Ostres, no endevino ni una, Mario. Ni una, Anna, Però mira que fa temps que ens coneixem. Doncs tu mateix, què et sembla si et presentes tu i paro el micro? Merci.
La idea de juntar aquestes dues explicacions que volem fer avui era perquè moltes vegades es parla, per una banda, de l'anàlisi de vulnerabilitat, com aquest que ens ha ensenyat la Mireia, i per altra banda de les opcions de gestió, però poques vegades es lliguen les dues coses molt directament, no? I llavors, en aquest projecte hem tingut l'oportunitat realment de treballar seqüencialment les dues opcions, no? Llavors, jo no cal que em presenti gaire, no és important qui diu el missatge, l'important és realment el missatge, no? Sí que és cert que dintre del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya tenim ja una llarga trajectòria en l'anàlisi de propostes de gestió més executives, a escala rodal, a escala d'arbre, que són la traducció natural dels anàlisis que es fan més a escala paisatge. Aquests anàlisis que ens ha presentat la Mireia donen moltíssima informació a molts nivells, a nivell de paisatge el principal, però també pots fins i tot fer l'anàlisi a nivell de rodal, a través de la capacitat de cada espècie, de les masses mixtes, les espècies que interaccionen entre ells, la qualitat d'estació, que s'ha esmentat per ahir ràpidament, la qualitat d'estació és superimportant, factors ecològics que determinen la qualitat d'estació, en fi, una gran quantitat d'informació, però que sempre queda com la següent pregunta, és a dir, vale, molt bé, però això què fem? Com ho traduïm en accions? Llavors, aquí és quan podem aprofitar tota aquesta informació i tot el bagatge que ja tenim de diferents opcions de gestió, diferents proves, demostracions que hem anat fent en diferents projectes i intentar traduir-ho en unes recomanacions, al final, que volem. Aquí no hi ha obligacions de res, no? També el que jo us presentaré ara no ofereix gran detall. En el fons, el missatge principal és la manera de pensar, la manera de dissenyar les actuacions. No tant què actuació realment dissenyem o com es dissenya, quins números, densitats, axes basals, números aquests més forestals els deixem ja per cadascú triar els seus. L'important és el missatge. Llavors, es podria fer una gran lectura a nivell de tot el massís, és a dir, com millorem la capacitat d'adaptació i multifuncionalitat dels boscos del Montseny en general, sense entrar en grans detalls de les formacions en concret. I després podem fer petits ajustaments de cada una de les espècies, perquè, òbviament, cada formació, i sobretot si són masses mixtes, funcionen diferents entre ells. Dintre d'aquest títol que hi ha aquí d'adaptació i multifuncionalitat, jo de multifuncionalitat no parlaré, perquè la multifuncionalitat al final en els boscos poc o molta sempre es dona i en el fons tampoc no és un objectiu directe, més o menys és una conseqüència. Més que res ho dic perquè l'objectiu, ara en aquest context que estem avui, l'objectiu principal és l'adaptació, l'adaptació al canvi climàtic. Mireia ens ha fet una gran lectura de la vulnerabilitat que tenen les masses, les espècies, els boscos del Montseny, els impactes que tenen per davant que han de resistir i s'han de recuperar són importants i cada vegada seran més importants. Es parlava que l'escenari més probable és el de sequera greu. No sembla tonteria una sequera greu al Montseny perquè hi ha moltes formacions que hi ha ara mateix que no només han patit un canvi climàtic, també han patit un canvi d'usos. Probablement no tenen estructures, probablement no tenen condicions actuals per enfrontar-se a aquests impactes tan forts i anem a veure com ho millorem. Això és bàsicament el contingut d'aquest informe, que us han arribat també com a documentació. Però el concepte principal és que, com deia la Mireia també abans, quan es fan propostes de gestió tampoc no podem particularitzar exactament a un massís del Montseny. També es fan propostes de gestió per tots els boscos de Catalunya, boscos mediterranis, que més o menys comparteixen tres diferencials, funcions i capacitat d'adaptació, impactes que tenen per davant. Sempre podem fer detalls específics pel Montseny en funció dels usos que es demanen. Probablement el Montseny té una demanda d'usos diferent a altres zones, però les pròpies capacitats dels boscos són més o menys compartides amb la resta. A Catalunya tenim un gran paquet d'informació respecte a com abordar l'adaptació al canvi climàtic i hi ha tipus de funcions. Les orientacions de gestió forestal sostenible a Catalunya, les ORGEs, seran cada vegada més perquè s'aniran millorant, incorporant noves propostes de gestió. Aquest paraigües, ORGEs,
oferirà totes les orientacions de gestió possibles en determinats condicionants, tant d'objectius com d'algunes zones d'aplicació, qualitats d'estació, masses mixtes, etc. La gran diferència que es podria trobar a partir d'ara entre les ORGs que ja estan vigents i aprovades i funcionant respecte a les noves que s'estan elaborant és la incorporació explícita dels principis de silvicultura naturalística, silvicultura propera a la natura, silvicultura de bé individual, noms diversos que només ve a dir, a resumir, dos grans conceptes. Un és que hem d'analitzar la competència peu a peu, és a dir, hem de mirar amunt, mirar capçades sobretot, però també mirar quines espècies estan allí, perquè espècies entre ells interaccionen diferent, competència per arrels, competència per recursos, d'on ve la llum, cap on va l'aigua. Hem de mirar la competència amb molt detall i veure quin arbre està més adaptat a la seva posició. Això es tradueix en selectivitat. Els tractaments han de ser selectius, han de ser dirigits peu a peu i totes les propostes de gestió que estan incloses en aquest document que presentem avui requereixen sí o sí un marcatge peu a peu. No hi ha altra manera de traduir a la realitat les reflexions que es poden fer al voltant d'aquest tipus de silvicultura, que és diferent. En grans trets, bàsicament, és a dir, l'objectiu principal d'aquest tipus de gestió el que busca és heterogeneïtat, diversitat, complexitat. Heterogeneïtat, no volem masses homogènies, perquè això, l'heterogeneïtat ens dona molt joc a adaptar-nos a la microescala. La qualitat d'estació és un factor molt important per enfrontar-se al canvi climàtic, és comptar amb les condicions microclimàtiques. Diversitat, és a dir, tenir més cartes per jugar. La perfecta de 2 hectàrees només té una carta i els impactes que poden enfrontar-se són forts i llavors és millor tenir més opcions. I que precisament està lligat amb la complexitat. El concepte de complexitat, òbviament, és complex, però aquí també entrarien, per exemple, casos de l'alzinar. En comptes de comptar amb alzinar de rebrot, sures de rebrot, fageda de rebrot, anem a intentar comptar també amb peus de llavor. Anem a intentar comptar més complexitat interna dintre de la massa, sigui amb diverses espècies, sigui amb una sola espècie, sigui amb estrats de matoll i estrats d'arbre. Complexitat del sistema. Intentem treballar-ho conjuntament tot el sistema per intentar aprofitar al màxim el potencial d'estació, potencial d'adaptació, potencial de resposta a les pertorbacions. En què es tradueix això a la realitat? Perquè és molt fàcil parlar en teòric, queda molt bonic fer aquests manuals i aquests discursos d'heterogeneïtat, diversitat, complexitat, però això a la realitat en què es tradueix? Es tradueix en que en funció de la teva situació inicial, que seria aquesta columna de l'esquerra, t'has d'anar fixant en diferents coses, que és la columna de la dreta, per intentar arribar a una situació que parlem com més o menys la més capacitada per enfrontar-se al canvi climàtic. Si busquem estructures heterogènies, diverses, complexes, més o menys capitalitzades, aquest seria l'objectiu, però fins que arribem allà hem de passar, te pots trobar moltes situacions, estructures més homogènies joves, un regenerat de pil blanc de postincendi és una estructura homogènia jove que està molt lluny d'aquesta estructura heterogènia complexa, llavors t'has d'anar intentant fixar en els peus individuals, intentar buscar els millors. A mesura que aquesta estructura es va diversificant, heterogenitzant, has d'anar intentant buscar també regeneració, anar oferint espai perquè s'instal·len determinades espècies. Aquest espai serà diferent en funció de l'espècie que tu tens opció que s'instal·li. Si són espècies més de llum, més d'ombra, no? Al final, el tema és fixar-nos com a base una sèrie de principis que els anirem adaptant tant a la situació inicial com al potencial característiques de les espècies que estem gestionant. Juguem sempre a mantenir una coberta permanent. Coberta, no arribarem mai a talles arreu, castanyer, talles arreu, la cosa es complica. Alzinar, talles arreu per llenya, això ja no vindria a complir una mica els principis que estem intentant promocionar. Anar a fixar-se què paper té cada arbre dintre del bosc, intentar valorar-los, ja sigui a través de valor econòmic com també de valor ecològic, tot tipus de valors, socials, ambientals, el que sigui, però intentar veure quin valor té ara mateix l'arbre en el bosc
i quina projecció de futur té aquest valor i poder decidir si es queda o marxa del bosc. Intentar aprofitar al màxim tots els processos naturals per reduir costos, bàsicament. Nosaltres proposem aquest tipus de gestió basada en processos naturals, heterogeneïtat, mínim d'intervencions, de manera que tot allò que la natura pugui fer per tu no ho facis tu amb diners, és a dir, regenerar que ho faci la natura, seleccionar els millors arbres en la mesura del possible que el faci la natura, inversions en aclarides de plançoneda, seleccions de tancs, intentar que siguin les mínimes possibles. Ja veurem com es fa això, però bàsicament és a través de regular la competència per la llum dels arbres que queden en peu. Si fem una tallada de riu per llenyes, la resposta de rebrotada no complirà aquest principi perquè la selecció d'aquells peus s'haurà de fer a cost, bàsicament. I les eines que barallarem sempre són les aclarides selectives, selectivitat en tot tipus d'actuacions, també d'estassades, també del matoll. I més o menys graduar les obertures que anem creant, ja sigui de manera directa o com a conseqüència, per intentar regular quines espècies s'instal·len allí, a través de la il·luminació, cap a on cau la llum, és a dir, no només la mida, sinó s'ha de fixar realment què està passant a cada bosquet, perquè la radiació directa condiciona una sèrie d'espècies, processos, etc. Com tot, com sempre passa, amb les orgers sempre hi ha la famosa crítica de, clar, les orgers són molt boniques, que descriuen coses molt idíl·liques, però la realitat és una altra, quan arribes a aplicar allí les orgers tot no encaixa, no encaixa en absolut, i sempre estem en fases de transició, d'adaptació, de canvi. Per a aquest tipus de gestió que proposem nosaltres, una gran guia per orientar el procés d'adaptació és buscar com a objectiu intermedi l'heterogenització. Els manuals de salut cultural naturalística sempre parlen que la heterogenització, la diversitat, la complexitat és una conseqüència, però també va molt bé com a objectiu intermedi buscar-ho específicament per arribar a aquella situació ideal. I com guiar aquestes coses, n'hi ha diverses opcions, però també depèn molt de la situació de partida, òbviament, i de les espècies en les que estàs jugant. Hi ha l'opció de la columna de l'esquerra, de dalt a baix, on es fa aquesta heterogeneïtat més peu a peu. Això depèn molt de l'espècie que estiguis jugant, carcínies, frondoses d'aquestes una mica més seques. Evidentment el faig no vindria per aquí, perquè si volem que aparegui una altra espècie, si ho fem peu a peu amb el faig no apareixerà ningú per allí. Tenim la columna de la dreta, que podrien ser més estratègies més de bosquets, més adaptades a espècies de molt de llum o espècies molt agressives amb els seus companys, com és, òbviament, la fageda. També l'alzinar, també espècies que siguin així més agressives en la competència a través d'arrels, a través d'altres històries. Per exemple, el sureda. El sureda té una altra història, perquè també s'ha de fer una estratègia per bosquets, però perquè no és precisament perquè sigui competitiva, sinó al contrari, perquè és una espècie que no competeix amb ningú. El sureda té problemes per competir amb pins, té problemes per competir amb alzina, i les coses es compliquen, llavors és millor jugar a bosquets per ajudar a l'espècie, no tant per controlar els veïns. És que estic fent moltes coses alhora i és difícil. Més o menys aquesta seria la visió global, d'estratègies globals. I llavors ara us explico ràpidament, en 15 minuts, què podem adaptar, quins conceptes hem de tenir en compte a l'hora de treballar les, diguem, 5 formacions amb més vulnerabilitat que hem seleccionat per fer aquest document d'orientacions de gestió. Com us deia, objectiu principal, adaptació al canvi climàtic a través de silvicultura naturalística, que ve a dir que potenciem el valor de cada arbre, ja sigui econòmic o ecològic, intentem minimitzar les actuacions de cara que siguin el màxim d'eficients possibles, que les inversions siguin les mínimes i el retorn sigui el màxim a través de diversos valors. El primer, òbviament, l'econòmic, però també d'altres. Llavors, com a conseqüència, obtindrem aquella famosa paraula de la multifuncionalitat i altres que venen associades i són molt importants al món gent, com és la conservació de la biodiversitat i regulació del cicle hidrològic, etc. En el cas dels alzinars, el concepte més important és que l'alzinar funciona a 2 nivells, sobretot els alzinars que han estat durant molts anys treballats a llenya, a bosc baix de llenya. Primer hem de regular la competència intrasoca, és a dir, tenim 2 escales de decisió, que és el rodal i després la soca,
I primer, sobretot, hem de controlar la competència intrasoca perquè això condiciona molt la quantitat de reserves que guarden aquests arbres a les arrels. La Mireia deia que l'alzina explicava les condicions que té l'alzina de cara a la vulnerabilitat. Bàsicament, moltes de les diferències que tenen la resta d'espècies és a través de la quantitat, la funcionalitat que tenen les arrels per guardar reserves, per després poder rebrotar amb intensitat. Llavors, això es regula molt bé a través d'intentar que les soques només tinguin un peu vital bo i potent, i intentar que una mateixa soca no estigui alimentant diversos peus, perquè a l'hora de respondre a una pertorbació, on portar recursos és més difícil que si només tens un peu bo. Una de les grans estratègies, grans objectius d'aquestes estratègies és intentar fomentar peus de llavor. Costa molt en alzinars que són densos i que han estat treballats a llenya, però mica en mica s'hi donen oportunitats per instal·lar-se peus de llavor i això ens dona una altra carta, que és la diversitat genètica a l'hora d'enfrontar-se a les pertorbacions. Per tant, la traducció de tot això és que busquem una estructura irregular amb molts estrats, pot ser peu a peu, perquè la conseqüència de regular la competència intrasoca ve a desdibuixar una mica més l'estructura a nivell rodal. I intentem que els peus siguin els més grans possibles. Intentem pujar a àrees basals, intentem anar a densitat, no tant a densitat, sinó a peus grans, peus que tinguin realment reserves i que estiguin realment aprofitant el potencial de les arrels que tenen a sota. Intentar evitar fer tallades o intentar buscar aquests peus que hi ha al fons de la foto, que no passin de 10, de 15, intentar potenciar, encara que siguin un menor nombre de peus, intentar que siguin els més grans possibles. Estructures irregulars molt capitalitzades. Tenim aquests 3 models d'OGS com a referència, que paradoxalment són models pensats inicialment per masses regulars, i això ho fem a posta, perquè moltes vegades quan es parla d'estructures irregulars, de seguida la gent, els plans tècnics, les propostes de gestió, venen a buscar una distribució de referència, que això és un concepte que hem d'anar desterrant de les nostres ments. La distribució de referència no ens aporta valor a l'hora de gestionar aquests boscos. Ens agrada més el concepte de selectivitat, fins i tot gestionat amb models de massa regular. No passa res perquè la informació que ens interessa d'aquests models és el moment d'intervenció. Quan un alzinar es considera excessivament capitalitzat i és possible intervenir, de manera que podem regular la competència intrasoca i entre peus si ja hem aconseguit una certa monopòdia, i fins a on podem esperar per la següent actuació. I al Montseny nosaltres hem estimat que hi ha 3 grans tipus d'alzinars, de punts de partida, que serien aquestes masses més denses de rebrot de llenyes més recents, i altres que ja s'han capitalitzat i no s'han tocat mai, o altres que sí que s'han tocat i ja han aconseguit aquesta irregularitat més o menys buscada. Llavors aquí el primer ha d'intentar buscar la diversitat de peus, de mides, el segon ha d'intentar també començar a il·luminar terra, il·luminar el sol per a que aparegui la regeneració, i el tercer més o menys ha d'intentar mantenir l'estructura, aprofitar el recurs i tirar endavant. El que no volem és això, òbviament, això no va enlloc. Això sí que s'enfronta a un canvi climàtic molt desastrós. Qualsevol impacte aquí de sequera greu, casquen aquí fins l'apuntador. Això no ens interessa. El que ens interessa és buscar la selectivitat, buscar, per exemple, aquí hi ha una alzina de llavor. Aquest arbre que té una ratlla verda i una ratlla blava és una alzina de llavor. És el primer objectiu, però a la dreta veiem un roure, a l'esquerra veiem un roure amb la cinta, intentar buscar diversitat. Aquí s'ha fet l'aclarida al voltant d'aquest peu, més en fons s'han regulat densitats intrasoca, busquem aquesta estructura més heterogènia i intentar buscar la diversitat. En l'alzina m'he detingut bastant, també perquè és una de les espècies més vulnerables, però per la resta d'espècies una mica la reflexió ve a ser una mica el mateix. Busquem les diferències principals. En el cas de la fageda hem de frenar la seva voracitat contra altres espècies, perquè la fageda s'expandeix com una taca d'oli. Hem d'intentar que apareguin el màxim d'altres espècies possibles, sempre i a tot arreu. Hem d'intentar regular la competència fins i tot de la mateixa fageda a través de l'heterogeneïtat per bosquets, perquè el peu a peu peu afavoreix molt el faig i hem d'intentar frenar-lo. Llavors,
tenim també una sèrie de models que aquests ja estan pensats per a aquesta fase més selectiva, més d'intentar fer estructures heterogènies per selectivitat, i els punts de partida són dos, però al final el tipus de gestió que són. Al final el que canvia és que en bona qualitat la fageda encara és més agressiva, les tallades poden ser més freqüents, més intenses, l'altra no tant. Quan jo parlo de seguir els models Orgés, conceptualment, si volem agafar aquest model Orgés de fageda, però amb la resta d'espècies passa el mateix, i volem aplicar els principis que parlàvem abans, d'intentar mantenir-nos en aquesta fase intermèdia de no buscar grans regeneracions, per tant, la primera fila tindríem en compte. Tampoc intentem mantenir sempre coberta, per tant, no anem a buscar tallades de regeneració més o menys extenses, per tant, les tres files últimes aquestes tres files últimes verdes tampoc no les tindríem en compte. Llavors, al final sempre aprofitem la mateixa informació dels monitors, que és la fase intermèdia. Aquestes tres aclarides selectives o selectives mixtes, edats que ja s'ajusten molt més a la realitat que ens trobem ara mateix al Montseny. I la informació que ens interessa bàsicament és el moment d'intervenció, quina és l'àrea basal llindar que podem dir a partir d'aquí podem intervenir. I una mica també la intensitat detallada. Després ja es vindran els criteris de seleccionar els peus de futur, peus de valor, perquè sempre ens basem en aclarides selectives marcades peu a peu amb una sèrie de criteris. I aquesta reflexió sobre els models Orgés és comuna a totes les espècies, és a dir, sempre buscarem aquestes fases intermèdies, per tant, la informació que ens interessa és la de les files taronja, aquestes intermèdies. El cas de la fageda no m'estendré gaire perquè també aquí tenim la sort de comptar amb un vídeo que va fer l'Anna molt bonic sobre un rodal que ja més o menys ha posat en pràctica aquest tipus de gestió, que bàsicament és seleccionar els millors peus per diversos criteris econòmics de futur, però també ecològics, de microhàbitats, de diversitat dintre de l'estructura i, òbviament, totes aquelles altres espècies que puguin aparèixer dintre de la fageda. Un cas molt excepcional és el cas de la fageda amb avet al Montseny. Això ja en parlant distesament sobre el tema. El cas de la sureda és un altre món. La sureda no s'assembla gaire a una fageda i tampoc no gaire a una alzina, més enllà de que a vegades quan no hi ha producció de suro, no s'està fent una producció activa de suro, potser la gestió es podria semblar més a una alzina de llenya, però la capacitat de competència que té el suro, tot i que siguin una de les espècies més adaptades ja de per si, per les seves característiques, el fet d'estar en zones que probablement no estaria de manera natural, perquè el suro ha estat molt afavorit per la producció de suro, el fet d'estar en zones que probablement no siguin les seves li fa tenir poca capacitat de competir amb la resta. I, per exemple, el suro pateix molt la presència de pinyer, la presència de pi blanc la pateix molt, l'alzina bastant també. Llavors, aquí els models també és veritat que contem amb més experiència perquè hi ha projectes live previs a aquest que han treballat el tema. I les propostes de gestió bàsicament es concentren en estructures heterogènies per bosquet, fer suredes per bosquets, tant si és pura com mixta, és a dir, si hi ha altres espècies dintre la sureda, intentar que l'altra espècie estigui envoltada d'altra espècie i no de suro, és a dir, quan hi ha bosquets de suro que només hi hagi suro i quan hi ha bosquets d'altres espècies que només hi hagi altres espècies perquè la interacció entre elles és complexa, sobretot si hi ha aprofitament de suro. Si no n'hi ha, hi ha més opcions a la barreja, però si n'hi ha, millor que no. Intentar que no hi hagi tanta densitat de suro i que siguin arbres bons, grans i productius, és a dir, concentrar la producció de suro en arbres grans i intentar baixar densitats, intentar pujar àrea basal i baixar densitat. Aquesta seria la idea. Models de referència, com deia abans, regulars, per no tenir aquesta idea estranya de distribucions de referència que no van enlloc. I situacions de partida, qualitats d'estació bones i dolentes i aquella que no està aprofitada. Però al final la gestió ve a ser una mica el mateix, regular la competència, i el suro té una capacitat de competència una mica limitada. La imatge que busquem podria ser més o menys suros d'aquest tipus, bons productors de suro i menys. Això també ens porta a que la regeneració no sigui peu a peu. Una gestió típica de la sureda és deixar tots aquells peus que estan sortint de suro, siguin on siguin, intentar deixar-los per veure fins on arriben i per veure com són de productors. Aquí intentaríem
aquests peus de regeneració s'agrupin en bosquets una mica més allunyats dels peus productors, no? I intentar fer el mosaic dintre del rodal, no? El pi blanc és un altre món, no? Òbviament, ve d'una situació diferent de la resta per la seva capacitat de colonització d'espais agraris, espais agrícoles abandonats, marginals, abancalats, els que siguin. Té una gran capacitat de competència respecte d'altres espècies i per establir-se com a pioner i generar condicions perquè després s'instal·li el matoll, s'instal·lin frondoses. Llavors, això importa molt la situació típica de vol-subbol. El pi ja comença a ser grandet i s'ha quedat les capçades a dalt. Per sota hi ha un mar d'alzina, un mar de frondoses, de quercínies, de frondoses a sota, que això de cara a incendis no pinta bé. Llavors, la idea aquí és intentar fer masses mixtes sempre, és a dir, masses pures, forçar les masses pures de pi quan altres espècies estan apretant per sota no sembla viable i intentar que aquest canvi, que fins i tot podria ser un canvi de dominància, s'adoni per bosquets. És a dir, intentar evitar la situació vol-subbol, quan hi hagi un bosquet de pins bons, ni que siguin grans, que tinguin ja els seus anys, intentar mantenir-los sense subbol d'altres espècies i quan vegem que aquest subbol d'esquercínia és potent i està tirant ja amb peus individuals bons, treure els pins de dalt i fomentar la transició a través dels bosquets. Sempre quedaran bosquets de pins bons en zones on el sol és més prim, la insolació és més directa, llavors el pi és més competidor i l'alzina no tant. De models orgers aquí anem una mica més justos perquè aquells models orgers inicials els van pensar però en una situació de risc d'incendi molt extrem, en el cas del pi blanc, perquè a escala Catalunya el seu gran repte són els incendis, no? Però bàsicament tenim aquests dos models que ens aporten informació, com deia abans, aquella fase intermèdia que ja ens indica quin és el moment d'intervenció i en aquest cas ho podem fer a través d'aquelles selectives més freqüents, menys intenses, més freqüents. De tipologies d'inici tenim aquells regenerats post-incendi o aquelles masses pioneres colonitzadores que estan encara en fase de densificació, que aquí és on podem intervenir per fomentar l'heterogeneïtat de l'estructura. I altres estructures on aquesta regeneració, aquesta primera colonització de pins es va donar fa molt temps ja i ja estan capitalitzades i a sota tenen aquest subbol o inclús en aquells que ja ha hagut una mortalitat de pins i l'heterogeneïtat ja s'ha donat. Però al final el concepte és el mateix, intentar fomentar la massa mixta heterogènia per bosquets i intentar evitar la situació vol-subbol. Això és una foto molt típica de Pineda. Pineda ja adulta, pionera, abans que aquests pins no hi havia altres pins, perquè s'han instal·lat en abancalaments. Llavors, fer el canvi de dominància aquí o conduir el canvi natural de dominància aquí és el repte principal d'adaptació i s'ha de intentar buscar-ho per bosquets, intentar buscar aquells bosquets de pins que ja comencen a no ser vitals, que comencen a tenir capçades arrodonides, gran proporció de fusta morta a dalt, a la brancada, i intentar fomentar allí la instal·lació d'un subbol potent que aprofiti aquella estació. Les primeres actuacions seran intenses perquè moltes vegades ja ens trobem amb el subbol molt desenvolupat però amb peus molt petits, és a dir, molta retanyada d'alzina, però peus petits que no poden suportar encara la dominància de la massa i els pins són grossos i són grans i llavors hem de començar a apretar-li per oferir aquest espai d'expansió del subbol. I per molt que sembli difícil de fer, en aquesta situació també és imprescindible fer un marcatge peu a peu tant de les frondoses de futur, aquesta ratlla blanca que es veu a l'esquerra, també podrien ser algun peu de futur, també es poden marcar peus de futur si trobem una microestació molt més favorable al pi. I intentar sempre marcar els pins que s'han de tirar, sobretot si estem en aquesta situació de vol-subbol, on tenim pins molt grossos, pipinyer molt grosso, també funciona, i a sota tenim un subbol d'alzina. Hem de mirar molt bé quins arbres tirem per no fer una trencadissa important. I llavors això amb el marcatge és més fàcil de fer que no quan tens la motosserra a la mà. I el castanyer ho passaré molt ràpid, en 2 minuts. El castanyer, ja s'ha comentat que el futur del castanyer no és blanc, precisament.
hem d'intentar buscar el canvi d'espècie, massa mixta i heterogènia, ja sigui per a peu, ja sigui per bosquer, ja sigui com sigui, perquè normalment les estacions actualment ocupades per castanyer, el potencial de massa mixta és molt alt i la presència de 6-8 espècies arbòries és bastant freqüent. Llavors, cadascuna té els seus requeriments i llavors no hi ha un patró d'estructura a mantenir, més enllà de la heterogeneïtat, complexitat, diversitat, no? I llavors, orientacions de gestió, no gaires, perquè les que estan publicades de l'ORG són molt productives, aquells cicles tant de barramenta com de fusta estructural. Intentem mantenir aquells models més selectius, amb aquelles selectives freqüents, però sempre amb criteris d'albert individual i intentar buscar aquells freixes que hi ha sempre a dintre les castanyeres, freixes, roures, cirerers, diversitat, intentar buscar els millors. De tant en tant apareix algun castanyer bo, que pot ser que aquella soca no té més de 2 o 3 rotacions i s'ha fet un peu bo. I una mica aquesta seria l'opció de gestió per la castanyera. El castanyer sí que s'ha de mirar cap a dalt. Vitalitat dels arbres és molt important per acabar de decidir si realment aquell arbre tindrà algun futur. I com a criteri econòmic, el mercat de la barramenta ja el coneixeu vosaltres millor que jo. Pot ser millor buscar més diversitat també de productes, que això implica augmentar mides i alhora intentar fer que apareguin altres espècies per allí. I una mica aquesta és la idea.